Hola. No sé si... Vale, perdó perquè estava al balcó de casa i del... Hola. Vale, perdoneu perquè estava al balcó de casa i de l'escalfor del sol se m'ha parat el mòbil i no em deixava i s'ha aturat i m'ha dit que fins que no es refredés no podia continuar. Demano disculpes i sobretot a l'Eloi que estava tocant. No sé si el tenim per aquí. És una mica absurd perquè a més avui no feia sol, però no ho sé. Uh, si tenim a l'Eloi per aquí i vol continuar, encantadíssim, la veritat. Hola, hola a tots i a totes. Sí, Eloi torna. Eloi torna. No sé si algú coneix a l'Eloi. Mira'l aquí. Va, torna i acaba. O torna a tocar sencer, que no ens hem quedat a mitges. Ah... Crec que t'he enviat ara la sol·licitud com per afegir-te. Gràcies, Jordi. Hola. Ai, Dios, Perdona una perquè t'he risa, joder. deixat a mitges. Soc una mica un desastre. Però Tranqui. se m'ha parat el mòbil de cop. A veure, Vaig a buscar un coixí. mhm, a veure. Aquesta merda. Vale, pues vamos allá. Merci. S'ha tallat tot, diguem-ne. Doncs no ho sé. No, vull dir, al principi s'ha escoltat tot, o sigui que com Vale. vulguis, però pots tornar a tocar-la sencera, que ens agradava molt. Vale. Dale, doncs. Penso en tu, el que està morint per dins. T'enfades perquè la teva veu ha quedat trencada. Et mires al mirall i no entens què és aquest cos que et conté i que guarda marques de guerra. Vaig anar a fer un tomb per la platja, les tristeses al vent. Veia com el dia se'n va i els peus es van. El cos em demanava una treva de sal per netejar-me d'estigmes esclaus. You with those sad eyes. Don't be discouraged, though I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose out of it all, and darkness inside can feel so small. And I see your true colors shining, and I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show your
Show me the smile that long beyond far began. Remember when I saw you laughing. This room makes you crazy. Taking all you can bring. Just call me out. Cause you know me. And I see your true colors shine. And I see your true colors. And that's why I love you. So don't be afraid to let them show you true colors. True colors. Beautiful like a rainbow. Michelle, les armes perfum. Avui tanques ulls i no tenim por. Deixeu les armes per favor. Vull tancar els ulls i no tenim por. De violar interinats que vull sentir les ones de seu de vibrar interioritats que vull sentir les ones de que vull sentir les ones de Bueno, pues ara sí, no? Moltes gràcies, que guai, quina passada. Que bé. A la gent, Pues una abraçada. a la gent li encantava, eh? Sí, bueno. Pues moltes A gràcies. tu, Que segueixi la festa. igualment. Merci. I ara havia vist que s'havia afegit la Sílvia Bel, que si vol entrar i llegir-nos algun dels seus poemes, doncs molt bé, i seria una passada, la veritat. Així que, Sílvia, si vols unir-te, encantadíssims. I sí, la veritat és que Eloi ha estat preciós i molt guai. Això s'ha de repetir més vegades, com a mínim. Mentre esperem a veure si la Sílvia o algú més vol llegir alguna cosa o compartir algun text, hi ha un poema de la Begoña Chorques que es diu El Terrat i que, bueno, aquests dies que estem una mica així tancats a casa o a pisos on sigui, mira, una altra sol·licitud, que bé! Estem esperant. Hola! Hola! Oli. Bueno, el que llegiré jo no és d'un poema, perquè la veritat és que sé menys de poesia del que m'agradaria, però m'agrada molt llegir. I això és unes parts petites d'Ariel i els cossos de Sebastià Portell, que em va agradar molt. És com una mena de reinterpretació moderna d'Orlando de Virginia Woolf i trobo que és un llibre bastant xulo i el recomano. I llegiré uns trossets petits. La meva intervenció, la veritat, és que serà una mica curteta. I hi ha unes parts del llibre que són com unes notes a peu d'ànima, es diu, que són com textos petitets que escriu Ariel, que és el personatge principal.
Vale. Diuen cos i volen que ho entengui. Diuen tu, pressuposen uns genitals. Diuen sigues, cal que siguis, calca, calca. Altre. Diuen que m'habiti i jo només em puc evitar. Defineix-te, diuen. No he trobat el meu nom en cap dels diccionaris. Diuen sigues, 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 sí, sí, sí. Però el cos no, el cos em calla. I després, una petita altra part també. Si un cotxe surt del punt A a 200 km per hora i el punt B es troba a 74 km de distància, quan trigarà el cotxe a fer el trajecte entre A i B? Depèn de moltes coses. Aquest és el tipus de conversa que vam començar a tenir amb Ariel després del seu retorn inesperat al vestidor del gimnàs on vaig. Primer comptaven pomes i maduixes, després parells de cireres i fins i tot agrupacions complexes de grams de raïm. Les palpàvem, les consideràvem, fins i tot n'engolíem alguna. Ens descomptaven i ens acabàvem omplint les boques de petons. I bueno, no vull llegir més perquè si no faig spoiler del llibre i no té gràcia, però bueno, és un llibre bastant maco i em va agradar molt i animo a les altres militants de la Crida que participen. I res, fins aquí la meva aportació al directe i ja està quedant molt xulo l'acte, la veritat. Moltes gràcies, Martí. A vosaltres. Adéu. Adéu. La veritat és que el llibre és molt guai Molt xulo. i el Sebastià és el curador de l'antologia de poesia que he llegit alguns poemes i això està. Adéu. Adéu. Va, algú més que se'ns animi a llegir alguna coseta? Una altra! Som-hi! Que bé, ja ens estem animant, eh? Arriba l'hora del migdia, comença la gana. Hola! Hola! Ui, estic una mica baixeta. Espera, que així millor. Ja. Ara? Va. Bueno, soc la Lea, us llegiré un parell de... Me sentiu? Us llegiré un parell de poemes escrits per mi, de poesia borda. El primer es diu Capvespre i diu així. Suau, suau, la carícia dels raigs del sol del dia, piga a piga. La meva mà dibuixa constel·lacions, un tacte proper, el frec de saber-se feliç en aquest vespre. Una veu amiga, com la música d'uns acords ben afinats. Somriu, amor, que el dia tot just acaba i la màgia comença. Val. I, bueno, és de dos que se'n van de dormir al llit. I l'altre és una mica més erogen i es diu Paradís carnal. I diu: al paradís no s'hi arriba, se'l conquereix. La voluntat anul·lada, s'aterissa l'espinada quan t'agafo fort pel maluc i t'entaforo dient, t'agrada? El meu membre erecte a dins del teu recte. I ja està. Eren les dues poemilles que us volia compartir amb vosaltres avui. Que bé! Sí? Que bé, moltes gràcies. Doncs vinga, fins la propera. Un petó. Adéu. Va, i ara que ens hem anat animant totes, més gent que vulgui compartir. Sergi, no tens res a llegir? Una altra. Espera que ara... Ai, hi ha 2 sol·licituds, Jordi. Que bé, que bé, que bé. Hola. Hola Martí, ¿qué tal? Molt bé, i tu? Bueno, pues ya que estem en família i com que la Dani ha llançat la pedra, no?, d'animar els militants de la Crida, jo us llegiré un fragment, intentaré fer-ho bé, que això de recitar en català per mi és com una mica molt complicat, però bueno, ho intentaré fer. És un fragment de La cremallera del Martí Salas, que és bueno, no és un poema exactament, és més aviat com un poema escènic que intenta descriure
la ciutat i les coses que passen a la ciutat i com que aquests dies crec que tots estem trobant a faltar molt, no? El bullici, el trobar-nos amb la gent, fins i tot que ens faci fàstic la ciutat, i que tinc la sensació de que quan tornem a trepitjar els carrers pues no serà igual, crec que aquest poema ho descriu molt bé. Diu: no hi veu més enllà del nas. La gent s'assopluga als locals a la Rambla amb escudellers. A la barra del Cosmos seuen dos nois. L'un d'una samarreta de Halloween i un xandall. L'altre, Harrington vermella i xapes d'Adventure Time, Devo, Raster, Black Flag, agafats de la mà. Els brillen els ulls. El pam d'aire que els separa va escurçant-lo com si els mil·límetres duguessin un estimbal a dins. A poc, cap al primer petó, que en seran 2 i 3 i 1000, lentíssims i precipitats, maldestres i perfectes, el moment aquell. El cambrer els diu que allò que fan no es fa. Pareu o marxeu, és la frase. Sintètica mostra verbal de l'hegemonia de l'odi. Contra qualsevol altra forma de viure i pensar que la pròpia. Agafats de la mà, els brillen els ulls, encara més que abans. Són un poema de Catull, tant se'l dona que diran els vells repatanis, gelosos de tants de petons i quan surten no miren enrere. No són la dona de Lot, ploramiques, no són l'impacient Orfeu. Són dos que comencen a estimar-se, dos que busquen or, baixaran a la mina i contradiran la nit. Sé un lloc on anar, diu l'un. Anem-hi, dirà l'altre. Que se'n passaria el diluvi, que li esbandeix el nostre encès. I això, volia compartir aquest fragment, no? I res, donar-vos molts ànims i que està sent tot l'acte aquest està sent molt xulo i que haurem de fer més coses perquè com que, en fi, estem com estem, pues, almenys que ens puguem trobar, no? Encara que sigui virtualment. Un petó. Moltes gràcies. Teníem el Jordi, que també volia compartir. He vist, Sem, que t'has afegit aquí, així que si vols preparar alguna cosa o llegir alguna història, ja saps. Jordi... Ara no sé si està preparat o no, però jo li he enviat la sol·licitud i si cau, cau. Hola! Hola, com esteu? Vale, un moment, és que estic a l'habitació perquè el menjador estem amb el dins y no sé ahí cómo se repite. Gira la cámara, espera, vamos al revés. I així no. Però puc seure, no? Sí, pot ser. Jo llegiré també un poema de l'Albora Escofet, que també està en l'antologia del Sebastià Portell, que aquest pas li haurem de pagar drets d'autor, però bueno. I diu així. Fam. Coses, diu ell. I ell diu que els seus cabells són un mar. I ell diu que no troba sempre allò que busca, que el calaix és un passadís molt llarg, i ell, amb prou feines, n'albira la fosca del final. I ell diu que les portes són obertes, que cal ser un riu implacable, que busca. I ell diu que se sent com el sol quan ateny les muntanyes, una mena de ser i quasi no ser, potser més, deixar de ser. I ell diu que al final de la muntanya hi ha un retorn, un altre camí, una vall. I ell diu, no sap què dir, que sí, que té raó. I ell diu que és un sol, no a les muntanyes, sinó al mar, i que neix. I ell li respon que no ho entén, que se sent, però, en la llum. I ell li diu, en la fosca ho entendràs. I ell hi accedeix, i li lliura sa fosca perquè hi entri, delicadament implacable. I ell diu que els seus cabells, que les seves mans, la seva pell, i ell diu poca cosa més. I ell fa la resta, i ell també. I això es diu Gaires del 2012, i això també està a l'antologia del Sebastià Portell i que si no la teniu, us animo aquest Sant Jordi comprar-lo per llibreries obertes o per on pugueu i també això, donar una miqueta de suport a la cultura que falta li fa. I que moltes gràcies i que anem de totes. I corta ja, les mans. Moltes gràcies, Jordi. I Bernat, si t'animes i assaig, també pots llegir alguna cosa. Després. Val. Aquí més tenim que vulgui llegir i compartir algun text o poema.
Mira, una altra persona. Hola, Ole! què tal? Bé, així com que tots els militants estaven començant a llegir coses, bueno, no sóc militant, sóc exmilitant, però no passa res. Tenia pensat llegir-vos dos poemes, un parell de poemes, com que us parlo des de Lleida, des de l'oest, des de la terra ferma, doncs tinc dos poemes preparats de dues escriptores ponentines d'aquí, d'aquestes terres. I bé, si us sembla bé. Un és de la Dolors Miquel Avellà, que és una poetessa d'aquí de Lleida, que va fer polèmica fa un temps per llegir un poema als Premis Ciutat de Barcelona que va, diguem-ne, molestar alguns sectors polítics, i com que ja mos agrada bé de molestar alguns sectors polítics, doncs tornaré a llegir aquell poema, que és una reinterpretació del Pare Nostre. El poema diu: Mare meua, que no se n'hi han dets, de qui només en tinc el nom. Mare nostra, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre cony, l'epidural, la llevadora. Vingo a nosaltres el vostre crit, el vostre amor, la vostra força. Facis la vostra voluntat al nostre úter sobre la terra. El nostre dia a dia, de cada dia, doneu-nos avui. I no permeteu que els fills de puta avortin l'amor, facin la guerra, ens deslliurer-nos d'ells pels segles dels segles. Vagina. Anem. El segon poema també és del poemari que acaba d'agafar el Jordi, del poemari Amors de casa, de Sebastià Portell. La poetessa és ben coneguda, és Maria Mercè Marçal, també ponentina, del Pla d'Urgell, que a més va estudiar al meu institut aquí a Lleida i li tinc força carinyo. És un poema que es titula simplement Poema 19, del Celoberte, publicat el 1988, i diu així: Saps, m'agrada el teu cap i m'agrada el teu cul, dues meitats bessones desparionades. La meva llengua, com un caragol silent, resseguix, lent, tot l'arbre, de l'arrel a la copa. Amb l'amor a l'esquena, com una casa closa, i un bri d'esglai al cap de les antenes, m'emparro per l'escorça i estimo cada grop, cada fulla, i el corc que adesiara i plora. Saps? M'agrada el teu cul i m'agrada el teu cap. Un camí laberint de saliva brillant lliga els racons que el sol amb tall segur destria. El paisatge divers de la bola del món és el teu cos, avui, ofert, com un deliri de terra, al meu deler de boca viatgera. Bé, i ja estaria. Moltíssimes gràcies per fer aquestes iniciatives que ens ajuden una mica a fer més amena aquesta quarantena, i que seguim. A veure si algú més s'hi anima. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. A més, la Maria Mercè Marçal és de, si no m'equivoco, va néixer a Ivars d'Urgell, que és el poble al costat de la meva padrina, i sí, la veritat és que també la tinc com molt a casa. Vinga, va, que ja hem obert ja hem trencat el gel aquest que feia més vergonyeta, així que si algú es vol acabar d'animar per començar a posar aquest punt i final al vermut de poesia a bordar. Tenim alguna voluntària més? Ai, sí. Marta!
Hola, Martí, carinyo. Ai, quina il·lusió. Et pensaves que era la Marta la Sí. que ho demanava? Bueno, jo què sé. Em fa molta vergonya, però és que no sé, m'heu animat. Jo tinc alguns poemes i mai els he llegit en públic, però això no compta com a públic, llavors m'he animat. Que guai. Soc Neus. I una pregunta, tinc alguns en català però molts en castellà. És un acte de poesia catalana o és un acte de poesia borda? Ja Poesia està. borda. Vale. Vale, doncs vaig a llegir 2 o 3, jo crec. A veure, que el busco... Aquí. Dubtes en mes de maig. Com olorarà l'estiu si no és a tu, ni als teus llençols ni a les nostres pells? A què olorarà la calor si no és a les teves pigues mullades amb la meva saliva? Com se sent l'aire càlid un mes de juliol? Començo a obtenir respostes. Si no és entrant per la teva vella i trencada finestra. Sé a casa què olora la meva suor si no és barrejada amb i per la teva? Romàntica. Va, una altra per la meva mare, per la cara. La meva mare sempre ho diu. La meva mare sempre ho diu, que ella hauria d'haver nascut uns segles més tard, quan no s'hagués de treballar, tot estigués automatitzat i el patriarcat fos tan sols un lleig i vell record. I vinga, va, l'últim en castellà. Quina vergonya m'està fent. A 2 centímetros. A 2 centímetros de la acción dormir constan. Cremas varias de salud y belleza. Una vela de rosa que pisa un billete de 50 euros rosa. Fotos de la segunda residencia de mi novia. Y la mesita se convierte pues en santuario. Mesita de vino santuario. Ja està. Moltes gràcies, Tali. Que guai. A vosaltres, que bé. M'ha agradat fer-ho. Un petonet. Tindrem un maig ple de dubtes. És de l'any passat, però penso que s'adequa també a aquest context. Pues totalment. Sí. Sí. Que guai. Ja està. Merci. Un petonet, Marta. Tali. Adéu. Que bé. Aquestes entrades des del Bajo, des del Baix Llobregat, aquí aportant poesia pròpia. I què més? Ah, hi ha una altra sol·licitud. Ups. Ah, del Bernat. Som-hi. Hola. Hola, Bernat. Et sento però no et veig. Vaja, espera, que el Jordi està aquí manipulant el mòbil. Ara? Jo no us veig, però no sé si això vol dir alguna cosa o no. Cancelamos y volvemos, por si acaso. Vale. Espera, us convido jo. Aviam si així funciona. Ara funciona? Ui, ara salgo jo. Ara? Jo és que no us veig, em surt connectat. No es veu, Bernat. Vale, ho fem al meu mòbil, un moment. Vale. I la resta va, també animeu-vos i prepareu alguna coseta. I així... Què feu amb el mòbil? Vinga, Jordi. Hola, ara sí. Doncs bé, jo volia llegir un poema de la Maria Sevilla que es diu Nocturn Torsó i que va escriure la nit de l'1 d'octubre del 2017.
I bé, el poema diu així. Rotor central. Decret dels moviments sobre un sol eix ensinistrat. Ocells malalts sobrevolant la nit més bòrnia a cop de sutza. Negra porra. La nit carn. Rotor central. I transmissió cap a un mateix. Control repàs de blau patrulla. Canvi i fora. La nit crits emmordassats. La nit més pell de carn eixuta despenjada dels balcons abanderats. Nocturns metralla de canilla uniformada a cop de sutza. La nit carn sutjant la carn de negra porra. Blau patrulla. Aixordadissa combustió i trenc d'aldarull. Rotor de cua. Perifèria en moviment dels motors de fuga. L'eix tombant la vertical d'ocells malalts sobrevolant la nit més bòrnia a cop de sutza. Negra porra. La nit carn, rotor de cua. I transmissió cap a un moment torçó d'atzur, ciutat tossuda, pivotant cap a la nit dels balcons bords. La nit desordre. Nit corulla de mensàcrates. La nit dels somnis bords. Nocturns metralla de balot. La nit més carn. La nit més bruixa. I bé, doncs això és tot. Moltes gràcies, un petonet a tothom i bé, que segueixi. La Maria Sevilla és una passada, la veritat. És una passada. Merci, Bernat. Mentre esperem el següent, us llegeixo un molt curtet que vaig escriure jo el 2018, que diu així. Pulsió interna esdevé dimoni, llagrimeig, neguit inequívoc d'un saber que és testimoni, escarlata lluenta de formigueig tensat, talons, vestits, llums, cluc el que mal viu el que no menteix, mentides constants, del ser, del no ser, floreix l'ésser social però segueix la pulsió del dimoni, talons, vestits, llums, conserva'm. Així breu i curtet. La veritat és que tampoc els havia llegit mai aquests poemes com la Tali i sí que així fa com menys vergonya. Algú més ens vol compartir alguna coseta? Si no, va, algú que vulgui posar punt i final o punt i seguit a això. Si no, m'agradaria, l'estic buscant perquè no el trobo. Al llibre al llibre de l'antologia hi ha poetesses i poetes que són una passada. La Sònia Moll és brutal, hi ha un poema inèdit del David Vilaseca, que també és una passada, i que a més el vaig descobrir amb aquesta antologia i després em vaig llegir les seves dues obres que es diu Els homes i els dies i també les recomano molt per aquests dies de confinament. Doncs, si no, us llegiré dos poemes que són bastant curtets per posar a punt i final a això. Un és de l'Allen Ginsberg, que es diu Esfínter. Y digo, espero que mi viejo, que mi buen ojo del culo resista. En 60 años no se ha portado nada mal. Aunque en Bolivia una operación de fisura, sobrevivió al hospital de Altiplano. Poca sangre, ningún pólipo, ocasionalmente una leve hemorroide. Activo, anhelante, receptivo al falo, botella de coca, vela, zanahorias, plátanos y dedos. Ahora el SIDA lo vuelve cauteloso, pero aún servicial. Fuera el mal rollo, dentro el condón, amigo orgánico, aún elástico músculo. Descaradamente abierto al placer, pero en 20 años más, quién sabe. Los viejos sufren todo tipo de achaques, cuello, próstata, estómago, articulaciones. Espero que mi viejo orificio se conserve joven, hasta la muerte dilatado. Aquest és de l'Allen Ginsberg i m'agradaria acabar amb un de la Begoña Chorques, que es diu El Terrat, i que per aquests dies de confinament, que estem així tancats i que alguns tenim terradets aquí dalt a l'edifici, doncs no sé, em sembla com bonic i és una mica esperançador també que hi va haver aquests dies. Comença amb una cita d'un poeta preciós, de Vicent Andrés Estellés, que diu: «Tot ho recorde mentre vas estenent la roba». I el poema diu: «Se'ns va fer de dia aquella nit al terrat. Primer, observàvem encuriosides com s'apagaven els llums dels veïns. Uns llums es resistien més que altres. I així van anar passant les hores.
tan prop que la teua olor m'envoltava. Parlàvem aquella nit. Et contemplava gelós el rostre desapercebut entre els braços blancs. A la fosca tot bullia dintre teu. Vaig gosar parlar, començar a dir-te. I tu sabies el que jo volia expressar-te i no sabia com dir-te. Sense aire, semblava que m'ofegava. Insisties que parlara. Volies escoltar-ho dels meus llavis. Què va passar després? No ho vam saber. Fou inevitable no estimar-nos, com ens vam estimar aquella nit. Els llums dels veïns més matinadors, mandrosos, començaren a encendre's. Se'ns va fer de dia aquella nit al terrat. I fins aquí el poema de la Begoña. Doncs això, companyes, si ningú vol compartir alguna altra cosa, portem una horeta i quart aquí fent una mica de sarau port. I res, desitjar-vos que vagi molt bé aquest confinament, que dintre del que cap ens estimem i ens cuidem entre totes. Espera, que potser s'anima el Vicent, ara que ha sortit Estellers. Què? Bé, i si no, doncs res. Això, un petó molt fort a totes, cuideu-vos i que qualsevol cosa aquí estem pel que sigui, ¿vale? Un petó molt gran i ha estat una passada, la veritat, estar aquí amb vosaltres i compartir una miqueta d'aquest espai. Exacte, que se'ns faci de dia. Un petó. Bueno, espera, perquè la gent està animant el Vicent. Aviam si se'ns anima el Vicent. Jo el vaig a convidar. I si s'anima a llegir alguna cosa, estupendo. A veure... Li vas parlant a Vicent. Òbviament, moltíssimes gràcies a la Crida per muntar aquests espais i aquestes alternatives sempre al capitalisme rosa i buscant els espais on ens podem sentir més segures i acompanyades, i és molt important en aquests dies. El Vicent no diu res, doncs si us sembla ho deixem aquí, ¿vale? Un petonet molt gran a totes i ens seguim veient als carrers, quan puguem. Adeu.